Benvinguts al canal d'Espectáculos BCN. Avui us portem un vídeo especial dedicat a un lloc emblemàtic de la nostra ciutat, el Teatre Grec de Barcelona. Prepareu-vos per un viatge apassionant per la història i les produccions més destacades d'aquest icònic espai cultural. Comencem! El Teatre Grec de Barcelona, situat a la muntanya de Montjuïc, és un teatre a l'aire lliure que segueix l'estil dels antics teatres grecs. Va ser construït l'any 1929 per l'Exposició Internacional de Barcelona, sota la direcció de l'arquitecte Ramon Raventós. Inspirat en el teatre d'Epidaure, ofereix una experiència única gràcies a la seva arquitectura i l'entorn natural que l'envolta. Després de la seva inauguració l'any 1929, el Teatre Grec va tenir una activitat limitada durant els primers anys. Tot i que va acollir alguns esdeveniments culturals, no va ser fins als anys 70 que va començar a adquirir la rellevància que té avui dia. L'any 1976 es va crear el Grec Festival, una iniciativa per revitalitzar l'escena cultural de Barcelona i donar un nou impuls al teatre. Des de llavors, el Teatre Grec s'ha convertit en el centre neuràlgic del festival, acollint produccions de teatre, dansa i música. Cada estiu, el Teatre Grec es converteix en el cor del Grec Festival, un dels esdeveniments culturals més importants de Barcelona. Aquest festival va néixer l'any 1976 i des de llavors ha acollit una gran varietat de produccions de teatre, dansa, música i circ, tant locals com internacionals. El festival no només es celebra al Teatre Grec, sinó també en altres espais de la ciutat, però és aquí on es viu la màgia en la seva màxima expressió. El Teatre Grec és molt més que un simple espai teatral. És un símbol de la cultura i l'art de Barcelona. Gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge per la història del Teatre Grec de Barcelona. Si us ha agradat el vídeo, no oblideu donar-li un m'agrada, subscriure-us al canal i activar la campaneta per no perdre-us cap dels nostres vídeos. Fins la propera!